Estats membres, tenint degudament en compte les mesures apropiades per a la protecció del medi aquàtic, l'aigua potable i els requisits necessaris d'higiene i salut pública i la biodiversitat, o els resultats de les avaluacions de risc pertinents, han de vetllar perquè es minimitzi o prohibeixi l'ús de plaguicides en les següents zones específiques: al llarg de les carreteres, en els espais utilitzats pel públic en general o per grups vulnerables, com els parcs, jardins públics, camps d'esports i àrees d'esbarjo, recintes escolars i camps de joc, i els espais propers als centres d'assistència sanitària. Aquesta directiva està transposada en el Real Decret 1311/2012 de 14 de setembre, que estableix el marc d'actuació per aconseguir un ús sostenible dels productes fitosanitaris i que té com a objectiu la reducció dels riscos i els efectes de l'ús dels productes fitosanitaris en la salut humana i el medi ambient, i el foment de la gestió integrada de plagues i de plantejaments o tècniques alternatius com ara els mètodes no químics. Aquest Reial Decret preveu que les seves disposicions s'entenen sense perjudici que l'administració competent, en cada cas, pugui aplicar el principi de cautela limitant o prohibint l'ús de productes fitosanitaris en zones o circumstàncies específiques. A més de les anteriors, el marc jurídic per l'aplicació d'herbicides i plaguicides es completa amb les següents normes: Directiva Marc sobre l'aigua, 2000/60/CE del Parlament Europeu i del Consell, Directiva AUS 2009/147/CE del Parlament Europeu i del Consell, Directiva Hàbitat 92/43/CE del Consell i la Llei 33/2011 de 4 d'octubre General de la Salut Pública. Per les raons exposades, es proposa que el ple de l'Ajuntament acordi: 1. L'erradicació de l'ús del glifosfat al nostre municipi, trobant alternatives ecològiques més adequades i respectuoses amb la salut de les persones i del medi ambient. La decisió tindrà efectes immediats en tots els serveis i actuacions de l'administració local i s'anirà introduint també en el sector privat a través de converses i gestions amb les empreses i els particulars que puguin estar fent servir el glifosfat. 2. L'ús d'herbicides com el glifosfat serà substituït per mètodes no contaminants que no danyin a la salut ni al medi ambient, incloent mètodes mecànics i tèrmics que ja s'apliquen a la majoria dels països de la Unió Europea i a major potencial de generació d'ocupació, també fins i tot el pasturatge. 3. Que es tingui en compte la voluntat de la població i de les entitats en un veritable exercici de democràcia, així com el vetllar per la salut del medi i de les persones per damunt dels interessos particulars econòmics i o de corporacions i multinacionals. 4. Que s'iniciïn els treballs necessaris per a la transició cap a una jardineria gestionada públicament amb criteris de qualitat i sostenibilitat, evitant l'ús de productes químics, les podres excessives, l'ús d'espècies no adaptades al medi i l'accés en el consum d'aigua, sobretot per gespes. 5. Que les administracions competents actuïn davant de qualsevol cas de contaminació del medi i d'afectació a la salut de les persones. 6. Que es doni resposta a totes les preguntes i instàncies formulades tant per les entitats com per als particulars referents a l'aplicació del glifosfat. Tant la Constitució, en el seu article 45, el Conveni d'Arcus, així com la Llei 27/2006, que reconeixen el dret a la informació i a la participació pública per tenir accés a la justícia en matèria mediambiental. 7. Per tal de contribuir a garantir que aquesta mesura sigui efectiva amb efecte multiplicador beneficiós a nivell supramunicipal, l'Ajuntament es dirigirà als ajuntaments de la comarca sol·licitant que prenguin mesures en la mateixa línia. Així mateix, administracions o empreses com Fomento, Renfe, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, etc., que deixin d'utilitzar aquest producte potencialment cancerigen. Firmat Jaume Grau López, president del grup d'ecologistes Les Agulles, Ecologistes en Acció. Acord del ple de l'Ajuntament de Cervelló en sessió ordinària de data 19 de novembre 2015, registre d'entrada 2015-02-31-95, de 9 de desembre 2015, de modificació dels estatuts del Consorci de Turisme del Baix Llobregat. Escrit de data 10 de desembre 2015, presentat pel grup municipal Movem, en què es designa el senyor Ramon Morera Castell com a portaveu titular i la senyora Ivana Travessi Pérez com a portaveu suplent. Escrit de data 10 de desembre 2015, presentat pel grup municipal Movem, en què es designa els representants del grup municipal Movem a les comissions informatives permanents: Hisenda i Règim Interior i Comissió Especial de Comptes, membre titular Ana Casada, membre suplent Ramon Morera; Promoció Econòmica, membre titular Ana Casada, membre suplent Ramon Morera; Serveis Personals, membre titular Ivana Travessí, membre suplent Ramon Morera; Serveis Territorials, membre titular Ramon Morera, membre suplent Ivana Travessí.
Acord del ple de l'Ajuntament d'Abrera en sessió ordinària 25 de novembre 2015, registre d'entrada 2015-0234 de 11 de desembre 2015, pel qual s'aprova una moció en relació amb les beques menjador. I acord del ple de la Diputació de Barcelona, sessió ordinària celebrada el 26 de novembre 2015, registre d'entrada 2015-02-3679 de 16 de desembre de 2015, que aprovà la moció presentada pel grup CUP Poble Actiu de la Diputació de Barcelona per fer front a la pobresa energètica. Moltes gràcies, Marta. Obriríem un to de paraules. Paraules? Senyora Cabello. Bona tarda a tots. En relació a la moció presentada, volem dir que el nostre grup municipal està compromès, com no podria ser d'una altra manera, amb l'ecologia i la conservació del medi ambient, que és fonamental per la salut de les persones i del nostre planeta. Demanarem si s'està utilitzant al nostre municipi aquest tipus d'herbicida. Si fos així, demanarem igualment la seva retirada i substitució per altres mètodes que siguin ecològics. Tenim l'obligació de recolzar un model d'agricultura ecològica que no depengui de substàncies perilloses, respecti la salut de les persones i del medi ambient. I és per això que el nostre grup municipal dona suport a aquesta moció. Gràcies. Senyor Morera. Sí, en aquest mateix sentit i des del grup de Movem també rebem l'alerta que ens planteja l'organització ecologista. Efectivament, en glifosfat és l'herbicida més utilitzat, pràcticament universal, el que Monsanto promociona pels seus cultius transgènics i el que s'utilitza tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic. I en aquest sentit és l'única opció que tenim d'herbicida. Molt recentment, fins ara l'OMS decretava que era un producte innocuo i de fet la Generalitat manté la seva legalitat i la seva autorització i és el que s'utilitza de forma més massiva, però els darrers estudis, tal com apunta l'organització ecologista, han començat a generar dubtes de que si efectivament pot tenir efectes cancerígens, concretament amb un càncer molt concret. No? I en aquest sentit, ja que comença a haver dubtes de si aquest producte pot arribar a ser cancerigen per l'home i sabent que encara que s'utilitzi molt puntualment es pot acumular als aqüífers, etc., entenem que a la nostra ciutat ens hem de replantejar deixar-lo d'utilitzar, com a mínim en l'àmbit públic, i per tant qualsevol treball que pretengui erradicar l'arbrat el tindrem que fer amb altres mitjans com els mitjans mecànics i tindrem que anar renunciant a l'utilització d'aquest producte com a herbicida local. Moltes gràcies. Senyor Planell, PSC. Hola, bona tarda. En primer lloc, felicitar el grup ecologista Les Agulles per fer arribar al ple l'escrit sobre l'ús del glifosfat. Som conscients que Ecologistes en Acció està fent una feina fonamental, alertant els municipis del perill d'utilitzar aquest herbicida. Us voldria felicitar des del grup socialista per la bona tasca duta a terme. Des del PSC donem suport a la moció per erradicar l'ús del glifosfat a Castelldefels. Entenem que no ha de ser objecte de debat que el municipi es deixi d'utilitzar aquest mètode, tractant-se d'un herbicida amb efectes tòxics sobre la salut i el medi ambient. Sense anar més lluny, l'Organització Mundial de la Salut l'ha identificat com un probable carcinogen per als éssers humans. El glifosfat es comercialitza des dels anys 70 i ara que coneixem els riscos s'hauria de deixar d'utilitzar de manera urgent. Donem suport a la recerca de nous mètodes no contaminants en substitució de l'ús d'herbicides com el glifosfat. Confiem en la feina dels tècnics a l'hora de decidir quin mètode es començarà a aplicar a partir d'ara i el termini necessari per posar-ho en marxa. Només afegir al grup ecologista Les Agulles que estem a la seva disposició i els acompanyem i animem a seguir amb la lluita contra els productes que siguin perjudicials per la salut i el medi ambient. Gràcies una vegada més. Moltes gràcies. Passaríem al segon punt, que és l'aprovació del pressupost general de la Corporació per l'exercici de l'any 2016. Senyor Toni Casas. Hola, bona tarda. El punt aquest el llegeix la Maria? Sí, Marta. Marta, pots llegir el punt? Sí. Gràcies. Sí.
Primer, aprovar el pressupost general de la corporació pel 2016, que inclou el del propi Ajuntament, així com els estats de previsió de despeses i ingressos de les societats mercantils, Castelldefels Projeccions S.A., Gerfels S.A. i Societat d'Aparcaments de Castelldefels S.A., d'acord amb el resum consolidat per capítols que queda especificat a continuació. Passo al segon. Aprovar les bases d'execució del pressupost 2016. Tercer, aprovar la plantilla de personal de la corporació per l'exercici de 2016, que comprèn tots els llocs de treball reservats a funcionaris, personal laboral i personal eventual, segons la relació detallada que s'incorpora a l'expedient d'aprovació del pressupost. Quart, sotmetre el pressupost i la plantilla aprovats inicialment a informació pública per un termini de 15 dies hàbils mitjançant anunci exposat al tauler de dictes de la Casa de la Vila i publicat al butlletí oficial de la província, a efectes d'examen de l'expedient i possibles reclamacions davant d'aquest ple, tot fent constar que de no presentar-se'n, l'expedient esdevindrà aprovat definitivament sense que calgui l'adopció de cap acord ulterior. Cinquè, un cop aprovat definitivament, publicar el preceptiu resum per capítols del pressupost i la plantilla, el tauler de dictes i el BOP, així com també la plantilla en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i trametre una còpia certificada d'aquesta a la Subdirecció General de la Funció Pública Local del Ministeri d'Administracions Públiques i a la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya. I sisè, traslladar l'acord anterior a tots els interessats que constin a l'expedient. Sí, que l'he tancat. Bé, encarem el 2016 i el nou Ajuntament té el propòsit d'ajudar a qui més ho necessita sense comprometre l'estabilitat pressupostària i tampoc sense augmentar l'endeutament de l'Ajuntament. Volem uns comptes públics sanejats, realistes i viables per la ciutat. L'Ajuntament s'ajustarà a la normativa d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, no es tirarà més el braç que la màniga, no es vol comprometre els recursos de l'Ajuntament en obres que després no es puguin pagar o mantenir, ni deixar cap ciutadà sense atendre les seves necessitats. Aquest és un Ajuntament, un govern d'esquerres, i per tant les seves prioritats en aquest pressupost seran els serveis socials, la igualtat, la participació, manteniment de via pública i el foment de l'ocupació. Dins dels serveis socials, polítiques d'igualtat, educació i habitatge, destaca el nostre equip de prevenció i atenció a les víctimes de violència de gènere, amb una partida que s'incrementa un 78% respecte al 2015. Del pressupost de pau i solidaritat s'incrementa un 45%, consolidant-se en una xifra de 115.000 euros, amb vocació d'arribar al 0,7% en el pressupost final de la legislatura. En temes de manteniment de via pública, el pressupost es plantegen inversions per tal de mantenir la qualitat del servei que s'ofereix i se preveu una dotació de 2.955.876 euros, sent especial rellevància l'aportació municipal al Pla de Barris de Vistalegre. En temes de transparència, participació ciutadana, volem apropar les institucions públiques a la gent, fer que senti l'Ajuntament com a seu i per aquest motiu s'ha decidit potenciar aquesta àrea. I com a exemple d'aquesta voluntat política tenim la convocatòria de la taula de mobilitat o el nou impuls que hem donat al Pla de Barris. Foment d'ocupació. Respecte al foment d'ocupació i reactivació econòmica, l'equip de govern posa en especial èmfasi el foment a l'economia productiva, creixement i ocupació, si contempla un creixement del 23% a les partides relatives a promoció econòmica i un altre mateix 23% a l'augment de les partides relatives al turisme. I fent una clara aposta per col·laborar amb la universitat, s'incrementa el pressupost en un 87% en aquest concepte, entenem que estem a la societat del coneixement, tenim la universitat dins de la ciutat que ha de ser un eix potencial dinamitzador de l'economia de la ciutat i hem d'explotar les sinergies que fins ara doncs, no s'han explotat massa. I ja per finalitzar, diguéssim, està previst la dissolució de l'empresa Castelldefels Projeccions. Per qui no ho sàpiga, Castelldefels Projeccions és una empresa municipal per la qual l'Ajuntament paga uns lloguers per l'ús dels propis edificis municipals. Per l'any 2015 haurem pagat 891.000 euros de lloguers, més 187.000 euros d'IVA, d'IVA que se'n va cap a Madrid i que no torna. Si dissolem aquesta empresa i assumim els actius, podem destinar 1.600.000 euros a seguir invertint en el benestar de la ciutadania de Castelldefels.
ara que els ajuntaments tenim limitat la despesa i que a part d'inversions econòmicament sostenibles i amortitzar deuda no podem fer més, seria irresponsable no dissoldre el Castell Fels Projeccions. Alguna pregunta? Molt bé, doncs obriríem un torn de paraules. Paraules? Senyor Massana? Vale. Sí, hola, buenas tardes. A ver, desde el Grupo Municipal de Ciudadanos vamos a votar en contra de la aprobación de los presupuestos municipales por los siguientes motivos. Nos sorprende principalmente el hecho de que, a pesar del aumento de los presupuestos en 2,2 millones de euros, tan solo se establezca una partida tan importante como los servicios sociales, un incremento de 126.000 euros, es decir, un residual 5,7%. No podemos admitir unos presupuestos en los que se ningunea de forma escandalosa a un sector de la población de Castelldefels que se encuentra en una situación de verdadera necesidad. Siguiente punto por el cual estamos en contra sería de que de esos más de 2 millones de euros de aumento se destina para la educación, que no olvidemos incluye los comedores sociales, bueno, los comedores escolares, 82.000 euros, un 3,7%. ¿Realmente entiende este gobierno municipal que las necesidades de esta partida tan solo requieren ese exiguo aumento para cubrir las carencias existentes? Por contra, nos encontramos con que aumenta un extraordinario 41% el importe destinado a promoción y comunicación. Se desprende de estos presupuestos que para el Gobierno de Castelldefels el aspecto más importante es promocionarse, dándole la espalda a las propuestas sociales de las que pretendieron hacerse abanderados en sus programas y que ahora olvidan. También nos parece muy preocupante que después de reducir la deuda en más, bueno, casi más de 5 millones de euros, se presupueste, porque sí, 260.000 euros más en intereses, sin ninguna justificación, solo para que el concejal de Hacienda tenga este dinero disponible. No obviamos, sin embargo, que existen algunos puntos que a priori pueden merecer nuestra aprobación, como por ejemplo, los 160.000 euros de aumento en promoción económica y fomento de la ocupación, así como los 110.000 euros en el presupuesto de comercio y turismo. No obstante, no se proveen ayudas directas e incrementos a las ayudas a nuevos autónomos ni medidas de control de retorno del aumento de inversión en promoción turística, aspectos de importante relevancia para la generación de nuevos empleos. Nos parece adecuado el aumento de 30.000 euros en participación ciudadana, ya que consideramos que suponen un buen inicio para empezar a escuchar la voz de los vecinos de Castelldefels, si se sabe aprovechar esta inversión usándola para poner en manos de la ciudadanía armas de participación. Por todo lo expuesto, reiteramos nuestro voto en contra a la aprobación de estos presupuestos, pues consideramos muestran un continuismo respecto a gobiernos anteriores en cuanto a ayudas sociales hacia los sectores más desfavorecidos que necesitan de forma urgente mayores aumentos presupuestarios y no concretas situaciones específicas para reactivación económica. Muchas gracias. Gracias, señor Reyes. Gracias, buenas noches. En primer lugar, quisiera darle las gracias al Gobierno por darnos la documentación, como es la costumbre de la casa, con el tiempo necesario, ¿no? Cosa que no pasó con las ordenanzas fiscales. O sea, en esta ocasión les damos las gracias por darnos la documentación, como siempre se ha hecho en esta casa, ¿no? Para poder debatir el presupuesto del año 2016, hay que hacerlo en relación, obviamente, al presupuesto anterior, al presupuesto del año 2015, para saber qué partidas aumentan, qué partidas disminuyen y cómo al final queda confeccionado o cómo se va a modificar las políticas que se aplican en este ayuntamiento. Pero todos recordaremos que el presupuesto que presentó el Gobierno de entonces para el 2015, en febrero de este año, tuvo una enmienda a la totalidad por aquellos que ahora están en el Gobierno y que antes estaban en la oposición. Por lo tanto, hay que tener en cuenta qué modificó aquella enmienda total al presupuesto para conocer cuáles son los criterios políticos reales que tiene el actual Gobierno del Ayuntamiento de Castelldefels. Pues muy bien, si vemos esas diferencias, podremos observar, por ejemplo, que el mantenimiento de la vía pública, que la enmienda que presentó el ahora Gobierno municipal se rebajaba en casi 5.000 euros, ahora, en el año 2016, se cambia el criterio y aumenta en 280.000. En el ámbito de la educación, aquella enmienda del ahora Gobierno aumentaba el presupuesto en educación. Cuando eran oposición, aumentaban el presupuesto en educación. Por ejemplo, en las escuelas Bressol se aumentaba en 12.000 euros.
Ahora que han pasado de la oposición al gobierno, se disminuye en 9.478 euros. En el caso, por ejemplo, de las subvenciones educativas, aumentaron ustedes cuando estaban en la oposición, aprovechando que tenían la mayoría absoluta, en 7.900 euros. Ahora son gobierno y ¿qué hacen? Disminuyen las subvenciones a las entidades educativas en 6.394 euros. Por ejemplo, en el plan educativo del Entor. Ustedes, cuando estaban en la oposición, obligaron a aumentar el presupuesto en 17.000 euros aproximadamente. Ahora que son gobierno, lo rebajan en casi 10.000. ¿No? Esto para que vayamos viendo el cómo han cambiado ustedes el criterio prácticamente en poquitos meses. En el ámbito de la comunicación, que se atacaba muchísimo al gobierno anterior de utilizar los medios municipales, y para que no utilizara los medios municipales, ¿qué hizo la oposición? Rebajarles el presupuesto. ¿Y cuánto? Unos 28.000 euros. Pues muy bien. ¿Ahora qué hace cuando son gobierno? Triplican lo que bajaron al gobierno anterior, pero se aumentan el presupuesto. O sea, si bajaron en 28.000, ahora ustedes se suben 83.000 euros, porque ahora entienden que el gobierno tiene que comunicar, tiene que explicar y tiene que llegar a todos los ciudadanos para informarlo. Bueno, esto es como ustedes trabajan. Para cuando ustedes estaban en la oposición, pues el comercio y el turismo no era importante. Antes no era importante, ahora sí. Señora Quesada puede estar contenta porque entonces bajaron el presupuesto en 16.000 euros y usted va a tener la suerte, y nosotros lo compartimos, que ahora se aumente el presupuesto en 111.788 euros. En eso estamos de acuerdo, pero no en el cambio de criterio que tuvieron entonces, rebajando la partida que había en comercio y en turismo. En el ámbito de la sostenibilidad, bueno, pues supongo que su inexperiencia en la gestión, aquellos 32 años que gobernaron, parece que no sirvieron de gran cosa, porque cogieron y recortaron, por ejemplo, en el agua, en la iluminación, en la energía, recortaron 12.000 euros porque sí. Bueno, vimos en el pleno anterior cómo fue necesario hacer una modificación al presupuesto 2015, aumentando en 50.000 euros el enjuiciamiento de la vía pública, en 20.000 el agua, en 90.000 la energía eléctrica, en 39.000 el agua de los edificios y en 160.000 el gas de los edificios municipales. La verdad es que nos sorprende y nos gustaría que nos explicasen cómo pueden cambiar tanto de criterios, si ahora la prioridad es la educación o no. Es que nos hemos quedado muy desorientados porque, claro, cuando ustedes estaban en la oposición fueron, de alguna manera, muy duros en algunos ámbitos y ahora que son gobierno, pues parece que han cambiado de chaqueta. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Casas. Jo abans no sé on era, però no estava aquí. I diria que dels 13 membres del govern hi ha 11 que tampoc hi eren, no per res. El pressupost, el que hem fet és congelar, incrementar les partides que nosaltres decidim prioritàries. I a partides com promoció econòmica, que potser sí que ha augmentat un 41%, però s'ha de tenir en compte que l'any passat el patronat de comunicació, doncs això era el patronat de comunicació que s'ha integrat dins de l'àrea de comunicació. Tema d'interessos. Ja he explicat que un dels objectius per l'any vinent és liquidar, dissoldre Castelldefels Projections. Nosaltres pagarem els interessos que tenim de l'Ajuntament i si dissolvem Castelldefels Projections haurem d'assumir un deute que està al voltant dels 16 milions, que té els seus interessos. La idea és cancel·lar una part del deute, però no cancel·lar-lo tot. Hi haurà una part que no cancel·larem i que està allí. També és veritat que s'aprofita, com es va aprofitar el novembre, per fer les modificacions a crèdit en part a interessos. No ho poses a cada partida, perquè així també ho tens controlat a la partida d'interessos i és el que fan tots els ajuntaments. Tema d'autònoms, si no m'equivoco, a promoció econòmica hi ha diferents ajuts i entre ells s'inclouen 100.000 euros per promoció i ajut als autònoms. Tema educació, doncs aquí m'enganxa, però si la Eva em pot donar un cable, doncs estaré... En total ha augmentat. Clar, em pot donar un cable, doncs estaré agraït. I serveis socials, si... Si l'Isabel no em pot ajudar, doncs també. En cap cas, el total de les partides ha disminuït. Ha augmentat el pressupost total en 22.000 euros.
sí que hi ha hagut ajustes de partides, en unes s'han disminuït perquè altres han augmentat, però dir que s'ha reduït el pressupost és falta, la veritat. Perdona, és que no t'estava escoltant, ja perdona. Està, ja ho ha apuntat. Estava tenint una consulta. Segon torn de paraules. Paraules, senyor Reyes. Bueno, en primer lugar, señora alcaldesa, felicitar por la coordinación que tiene de su equipo, que van totalmente sincronizados. Bueno, vamos a ver, señora Travesí, no, cuando me hablaba de las partidas de educación, no hablaba del conjunto. He hablado en concreto de las partidas de funcionamiento de las escuelas Bressol, que disminuyen en 9.478, las subvenciones en entidades educativas, que disminuyen en 6.394, y las subvenciones en el Plan Educativo Lentor, que disminuyen en 9.692 en concreto. Es cierto que en global la partida de educación tiene un aumento del 1,15%. Eso es cierto, pero también es cierto que esas partidas, que son las que yo he señalado, se han rebajado, ¿no? Estamos de acuerdo con algunas partes del presupuesto que presenta el Gobierno. No todo es malo, por supuesto, ¿no? Estamos de acuerdo en aquellas aportaciones a las entidades universitarias. Estamos de acuerdo que aumente también las ayudas a las familias. Estamos de acuerdo en el aumento en comercio y turismo y en que aumente también el presupuesto en promoción económica. En eso estamos de acuerdo. Pero no podemos estar de acuerdo en que un presupuesto que simplemente la parte ordinaria ya crece en 2,5 millones respecto al presupuesto del año anterior, pero que si además cogemos y revisamos los alquileres, que disminuyen sustancialmente y tienen ahí prácticamente 1,5 millones más de euros, hacen que tengan para repartir entre todas las áreas 4 millones de euros de presupuesto ordinario, que eso ojalá lo hubiésemos tenido hace un año para repartir. El escenario es totalmente diferente, pero si ustedes tienen 4 millones de euros más para repartir, es porque las cuentas del ayuntamiento, afortunadamente, están saneadas. Y se ha hecho un buen trabajo y las cuentas de este ayuntamiento están en una buena situación. Con esas cuentas saneadas y con 4 millones de euros que tienen ustedes de manera efectiva de más para repartir, nosotros no compartimos la forma de que ustedes hacen el reparto. Estamos de acuerdo en algunas áreas que crecen, pero en otras no estamos de acuerdo en el aumento que ustedes proponen. Por ejemplo, en el área de medio ambiente, acaban de presentar una moción que todos han dicho, todos ustedes, porque las intervenciones solo han sido del Gobierno, estaban de acuerdo en la lucha contra lo que ataca al medio ambiente, el glifosfato. Bueno, pero ustedes, a la hora de aplicarse el cuento en el presupuesto municipal, el 0,64 de incremento, sobre 4 millones de euros que tienen para repartir, 0,64. Seguridad ciudadana y gobernación, 0,73 de incremento, teniendo en cuenta los altercados que estamos teniendo últimamente y los robos que estamos viviendo en los comercios de Castelldefels. 0,73 lo que aumentan en seguridad ciudadana. Educación, lo que decíamos antes, señora Travesí, 1,15%. Sanidad y consumo, un área importantísima. Bueno, no sabemos lo que pasará con el tercer ambulatorio, pero en sanidad sí que sabemos lo que va a pasar. 1,81% es lo que ustedes van a aumentar. Ayudas a la vivienda. Esto, la legislatura pasada se trabajó muchísimo precisamente, y veo que hay gente de la PAC y me alegra que estén aquí, y conseguimos entre todos dotar el presupuesto de 150.000 euros. ¿Y qué se ha hecho con este nuevo Gobierno? Con 4 millones de euros de más que antes no estaban. ¿Cuánto se incrementa sobre los 150.000? Cero. Cero se incrementa, cero, respecto a los 150.000 que se pusieron la legislatura pasada. ¿Ese es el incremento y la apuesta que hace este Gobierno por la vivienda social? Cero es el incremento respecto al presupuesto enmendado de la legislatura pasada. Área de juventud. Señora alcaldesa, usted así es regidora del área de juventud. Congelado el área de juventud. Los jóvenes a la nevera, que sigan madurando, ¿verdad? Gent Gran. Disminuyen el presupuesto de la Gent Gran, un colectivo de casi 9.000 personas, y ustedes disminuyen el presupuesto en un 3,38%, o en el área de cultura y tradición, tan importante. Se reduce en un 2,08% el presupuesto. Yo recuerdo algunas intervenciones de aquel pleno de febrero, tan intenso que vivimos y que luego fue tan mediático, y le voy a leer una. El último eje al que hemos dado prioridad en esta enmienda, decía una portavoz de la oposición, hoy el Gobierno, que hoy traemos a aprobación en este pleno, es el fomento de la participación y el apoyo a las entidades, con un aumento a todos los programas de apoyo a las mismas, a todas aquellas entidades culturales, juveniles, de mujeres y solidaridad, o de la Gent Gran, que permite sociabilizar y dan vida a nuestra ciudad. Eso lo decía
la portavoz de Iniciativa, hoy alcaldesa de Castelldefels. La misma que coge y va a reducir las subvenciones en entidades educativas en 6.394 euros, las subvenciones a entidades culturales en 20.000 euros, o también reduce el soporte y el fomento del asociacionismo en turismo y comercio en 36.000 euros. La misma persona que afirmaba eso, hoy aplica diferentes políticas cuando está al frente del Ayuntamiento de Castelldefels. Por tanto, no podemos compartir este presupuesto, no podemos compartir el cómo ustedes están distribuyendo estos nuevos 4 millones de euros que hace unos meses no estaban en el Ayuntamiento de Castelldefels, y por lo tanto, el voto del Grupo Municipal Popular será en contra. Senyor Casas. Sí. Si vostès haguessin dissolgut Castelldefels Projecció, també haguessin tingut més diners per gastar, eh? Si no van dissoldre Castelldefels Projecció, va ser la seva decisió. I haguessin tingut també un milió i pico, com he dit, per gastar. Referent als 4 milions, jo no sé d'on els treu, però bueno, no sé si són 3 i pico o 4. Castelldefels Projecció, un milió i pico. Després hem de tenir en compte tot el que és capítol 1. Aquest any hi ha un augment de sou dels treballadors públics d'un 1%, la recuperació de la paga extra. Tenim també tot el que són compromisos, el nou contracte de neteja, per exemple. Si ho anem sumant tot i ens cenyim a les lleis fetes pel Partit Popular a Madrid, que ens estableix un límit de despesa de l'1,5%, el que podem gastar és el que gastem. I ho fem això prioritzant les persones. Com que s'ha de prioritzar, hi haurà àrees que s'hauran de congelar i hi haurà les que s'hauran d'incrementar. Entre les que s'incrementen, i molt, doncs per exemple, el suport a les famílies en quasi un 32%, o promoció social en un 15,87%. En fer una gestió eficient, això, dissolvent Castelldefels Projeccions, i podem destinar aquests diners a altres partides, com Participació Ciutadana, per exemple. Res més. Molt bé. Doncs abans de passar a aprovació, a mi sí que m'agradaria fer alguna reflexió entorn al pressupost. Primer de tot, doncs, dir que no em sorprèn el to demagògic i de mentires del senyor Reyes. La veritat és que no esperava menys d'ell. La veritat és que si comencem a analitzar cadascuna de les seves paraules, i us prometo que faré la feina, podré demostrar doncs, que de cada una de les seves paraules hi ha mentira rere mentira. Potser no s'ha mirat bé el pressupost i no s'ha pogut calcular bé els percentatges d'augment de les diferents àrees. Jo li faré arribar la documentació que tenim en relació al pressupost ordinari i, per tant, del que afecta a cadascuna dels augments de les diferents àrees. Primer de tot, dir que hem fet un treball d'anàlisi de cadascuna de les àrees, hem fet un treball de detecció, no?, de quines són les polítiques que estaven portant a terme. No es tracta d'augmentar el pressupost, sinó es tracta d'analitzar el que s'està fent, no es tracta de dir augmentem per augmentar, sinó es tracta d'avaluar les diferents polítiques que s'estaven portant a terme des de les diferents àrees, i és la feina que hem portat a terme. També comentant, no?, la gran mentida de l'àmbit de la comunicació, que queda molt bé dir que augmentem el pressupost de comunicació, és una gran mentida, perquè vostè bé sap doncs, que vostè ha calculat el pressupost amb el personal quan el personal venia del patronat, quan eren patronat les àrees, i per tant a l'hora d'incorporar aquests patronats a l'Ajuntament, evidentment s'incorpora el personal i és el que augmenta. Per altra banda, també tenien amagades una partida de fotografia dins de l'àmbit de règim interior. Nosaltres, en vocació de transparència, hem incorporat aquesta partida a l'àrea de comunicació. Per tant, el pressupost de comunicació no augmenta en res, simplement el que fem doncs, és amb transparència explicar el que hi ha darrere tot això. També comentar que quan parlem del que augmenta el pressupost, com bé deia ara el regidor, realment augmentem el pressupost, però també hem de tenir en compte que tenim molts contractes, aquests contractes també augmenten i, per tant, aquesta proporció que tenim de marge és més petita doncs, perquè tenim contractes que, evidentment, doncs, any rere any ja van augmentant de manera proporcional.
I després comentar en relació al tema que comentava dels interessos del préstec, també comentar que amb el tancament de projeccions que tenim aquest marge, que com deia, doncs, ens hem trobat amb moltes traves a l'hora d'encaixar les nostres prioritats dins d'aquest pressupost, però per sort doncs, hem apostat per aquesta decisió valenta de tancar Castelldefels projeccions, doncs, també estan inclosos els interessos dels préstecs que suposarà doncs, l'adquisició no? del deute de projeccions i per tant per això també augmenta tant aquesta partida d'interessos del préstec. Això a modo de resum en relació a les intervencions que s'han portat a terme. Jo dic que bueno, ens trobem davant del document, de l'aprovació del document més important que ha de tenir un equip de govern. És un document que marca les prioritats polítiques que volem portar a terme. És un document que explica en què invertirem els diners dels veïns i veïnes de Castelldefels i ho hem fet amb l'objectiu d'oferir serveis públics de qualitat, amb l'objectiu d'afavorir la igualtat d'oportunitats en l'àmbit de l'educació, en l'àmbit de l'ocupació, i que ens permetin també tenir la ciutat, mantenir la ciutat, tant als carrers també com als equipaments. I a poc a poc anar apostant per unes prioritats d'inversions en serveis i equipaments per a la nostra ciutat. Tot això ho volem fer per treballar per un Castelldefels millor per tothom. Us enganyaria si us digués que no ha hagut debat en l'elaboració d'aquest pressupost. Tots els regidors i regidores li hem dedicat hores a analitzar els programes de les nostres àrees, els programes que s'estan portant a terme, i en treballar les prioritats que consideràvem més importants, aquelles que formaven part d'aquest acord de govern i, per tant, les nostres prioritats. Hem treballat una llarga llista de propostes i de projectes a desenvolupar per la ciutat i hem fet la feina més difícil i és decidir quins prioritzaven uns davant d'altres. Us puc garantir que ha estat un treball, que ha estat un pressupost molt treballat, com no podia ser d'una altra manera, que representa la riquesa de la nostra pluralitat, d'aquests quatre partits, també d'aquests 13 regidors, perquè tots tenim la nostra visió, però també de la capacitat de consens i desenvolupament d'aquest projecte compartit que tenim per la ciutat, que garanteix la governabilitat i l'avenç de Castelldefels. Com no podia ser d'una altra manera, ha estat el Partit Popular qui ens ha marcat les regles del joc i és el que ens ha posat més difícil, i són aquestes limitacions pressupostàries establertes per la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, que són les que, en una situació econòmica que tenim 20 milions de remanent, doncs, que és aquests diners, realment, que crec que és important dir-ho, no? Tenir una caixa guardats els vostres impostos, els vostres diners i no gastar-los. La veritat és que aquestes lleis són injustes i antisocials totalment i la veritat és que no s'entenen. I ens prohibeixen doncs, gastar en cobrir aquestes necessitats tan importants per a la ciutadania, ens limiten, no? No ens deixen invertir més diners en cobrir les necessitats de la gent, tampoc en contractar més personal, perquè hi ha àrees que realment necessiten de més personal per atendre les necessitats de la ciutadania, i són aquestes lleis les que ens impedeixen doncs, poder desenvolupar molt millor aquestes prioritats que aquest equip de govern té, però com bé deia, doncs, hem estat buscant doncs, quines podien ser les maneres de poder abordar aquesta situació, i per tant, hem fet una aposta valenta, real i realista, que és el que representa aquest pressupost. Creiem en una gestió dels recursos humans més eficients i solidària i defensem, per sobre de tot, doncs, una bona gestió pública que aquest equip de govern doncs, està marcant. Aquest equip de govern, com bé deia el regidor d'Hisenda, ens hem marcat quatre eixos prioritaris. Un són les polítiques socials i la igualtat, encara que no, es comentaven que no es veia, jo us detallaré doncs, quines són aquestes polítiques socials que es veuen augmentades, el manteniment d'equipaments i de la via pública, el foment de l'ocupació i de l'activitat econòmica i la participació ciutadana i la transparència. Hem de ser conscients doncs, que estem en un context de crisi, que aquest context de crisi econòmica impacta en les condicions de la vida de la gent, creant situacions de pobresa a la nostra ciutat, situacions difícils, i especialment en col·lectius en risc de vulnerabilitat. I per això, davant aquesta realitat i davant les polítiques neoliberals de retallades i de destrucció de condicions laborals, aquest Ajuntament destinarà gran part dels seus recursos a reforçar aquestes necessitats per enfortir les polítiques de cohesió social,
L'augment del pressupost de serveis socials és d'un 11,56 en el seu global, d'un 1.709.000 euros, que va invertir, no?, en suport a les famílies, que també augmenta un 31,46, que són 353.000 euros, aquestes ajudes a l'habitatge, les polítiques d'igualtat, que com bé deia i també hem vingut treballant en aquest ple, és la implementació d'aquest nou circuit de lluita contra la violència. També el pressupost d'educació augmenta, per tant, també és important que aquest equip de govern, avaluant les seves polítiques, decideixi doncs, dins de cada àrea on posa les seves prioritats. També el pla d'immigració, una àrea que havia quedat totalment destruïda i que no es feia cap tipus de feina. Per tant, apostem per un augment de 61.000 euros en aquest pla d'immigració i també l'àrea de pau i solidaritat. Per tant, amb això tindrem un Castelldefels amb més oportunitats per tothom, més just, més solidari i més sensible amb aquesta realitat. Com bé deia, el segon eix parla del manteniment d'equipaments i de la via pública. Volem millorar la qualitat dels serveis i dels equipaments. Farem, no?, una reforma estructural del pavelló de poliesportiu de Can Roca, un pavelló, com bé tots sabeu, molt deteriorat. També ampliarem l'escola d'adults. També treballarem pel manteniment de tots els edificis, que sabem quina és la situació que tenim dels darrers anys, doncs que s'ha fet molt poca inversió en aquest manteniment. Igualment, que ho farem amb la via pública, on augmentem un 37,76 el pressupost de manteniment dels nostres carrers. Farem un nou servei de recollida d'escombraries adaptat a la nostra realitat, a la realitat de la nostra ciutat, garantint un servei de veritable qualitat. I també afavorirem la mobilitat sostenible i segura, amb carrils bicis, amb millors situacions de les voreres, també aquesta aposta clara pel medi ambient. És important doncs, que coneixem, no?, que quina és la realitat de la nostra ciutat. A mi m'agrada moltes vegades explicar doncs, que tenim una ciutat amb més carrers que Hospitalet o Badalona, per tant, mantenir aquests carrers costa molt mantenir-los, evidentment, i tots hem de ser conscients. Tenim un pressupost baix comparat a la realitat d'altres municipis. Això, no?, que són elements de pedagogia per tothom, perquè tots siguem conscients doncs, del que costa mantenir els nostres carrers, mantenir la neteja de la nostra ciutat, i per tant, doncs, aquest pressupost té una aposta clara per augmentar aquesta realitat. Un tercer eix, veritablement important, és el foment de l'ocupació i de l'activitat econòmica. Ja es comentava aquí i ja se'ns felicitava per aquesta aposta. Evidentment, doncs, hem incorporat dins de l'àrea de comerç i turisme la tassa turística. Realment el que es fa és incorporar aquesta tassa per fer una inversió redistributiva durant tot l'any. Per tant, és aquest treball col·lectiu que volem fer també amb els agents econòmics de la ciutat. També augmentem 100.000 euros des de promoció econòmica, on enfortirem els plans d'ocupació i els projectes que tindrem amb el teixit econòmic de la ciutat, amb el pacte per l'ocupació, que reprendrem i que, per tant, estarà inclòs en mesures concretes per lluitar contra l'atur a la nostra ciutat, una de les prioritats d'aquest equip de govern. I un quart eix, de que ens plantegem doncs, com ho volem fer, no? Com volem aplicar totes aquestes polítiques, com volem anar prioritzant, i és amb participació i amb transparència. No? Augmentem el pressupost de participació perquè realment el que volem és que els ciutadans siguin els protagonistes de les polítiques. Ja ho hem demostrat en aquests 6 mesos que portem, ho hem fet amb el pla de mobilitat, ho hem fet amb el pla d'usos de la platja, ho hem fet amb l'arranjament d'una part de l'equipament de Vista Alegre, ho farem, no?, amb el desenvolupament de tots els consells de participació de cadascuna de les àrees. Per tant, tenim una aposta clara per la participació, per comptar amb la gent, per la transparència, perquè realment creiem que és entre tots i totes doncs, com aconseguirem millorar la nostra ciutat. Jo ja per acabar, dir que tenim un pressupost equilibrat, sostenible, generador de justícia social, pensat per millorar les condicions de la vida dels nostres veïns i veïnes. Està fet amb una previsió prudent i realista també dels ingressos que tenim, per tant, fem un exercici de responsabilitat, no?, d'estabilitat pressupostària en el pressupost que plantegem, i realment doncs, el que volem és resoldre els problemes de la gent de Castelldefels, atendre les seves necessitats, i per tant doncs, creiem que serà un molt bon pressupost pel proper any, que és el que la ciutadania de Castelldefels es mereix. Sense més, doncs, passaríem a la votació del pressupost. Vots a favor. Vots en contra. S'aprovaria amb el vot favorable del Partit Socialista, de Movent Castelldefels, de Castelldefels Si Pot, d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió, i en el vot contrari del Partit Popular i de Ciutadans.
Passarem al següent punt. El tercer punt és la proposta de l'alcaldia relativa a les retribucions i indemnitzacions dels membres electes de la corporació del personal eventual, càrrec de confiança, i les aportacions dels grups municipals en efecte 1 de gener. El senyor Casas, la senyora Armengol. Es proposa la congelació de totes les retribucions salarials de tots els càrrecs electes i també del personal de confiança, així com les dietes dels altres càrrecs electes. Per tant, no s'incrementarà l'1%, que sí que s'incrementaria la resta de la plantilla. Gràcies. Moltes gràcies. Paraules. Passem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Punt quart, aprovar la modificació del plec de clàusules que regeix la concessió del dret d'ús privatiu d'espais de domini públic per a destinar-los a la instal·lació i explotació de quioscos de venda de premsa, quioscos de venda de premsa i articles de platja i xurreries i en diversos emplaçaments de la ciutat de Castelldefels. Senyora Eva López, regidora de Via Pública. Bona tarda. Aquesta modificació ve donada per un informe encomanat a inspecció sobre l'estat dels quioscos i donat que estan la majoria en bones condicions, que només amb una capa de pintura i una mica de rentat doncs estarien bé perquè seguissin uns anys més, donada que la situació econòmica d'aquests establiments ha patit la crisi, és molt delicada i complicada també la seva recuperació. Decidim ampliar aquesta moratòria de substituir aquests mòduls, ja que la despesa que suposaria per ells és molt important. Gràcies. Gràcies. Paraules. Passaríem a votació. Vots a favor. S'aprovaria per unanimitat. Passem al següent punt, punt cinquè, aportació municipal al Fons de Cooperació i el Desenvolupament per al 2015. Senyora Travessí, regidora de Pau i Solidaritat. Vist l'estat de les partides de Pau i Solidaritat d'enguany i tenint en compte els projectes aprovats pel Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, atesos els compromisos adquirits pel ple de l'Ajuntament amb la seva adhesió com a soci del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, atesa la relació històrica i els compromisos adquirits per aquest Ajuntament amb determinats projectes i àrees geogràfiques que en aquests moments viuen en crisis humanitàries, atès que la proposta ha estat dialogada amb el Consell Municipal de Pau i Solidaritat, que hi ha consignació pressupostària i que té el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Serveis Personals del dia 17 de desembre de 2015, i per tal de donar compliment a les mocions aprovades per unanimitat d'aquest consistori de suport a la població refugiada víctima dels conflictes armats a la Mediterrània i de suport a la situació d'emergència als camps de refugiats saharauis, avui portem aprovació a l'aportació municipal al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per la quantitat total de 38.324 euros en concepte de finançament dels següents projectes. El número 2.865, inundacions als campaments de refugiats saharauis, campanya d'emergència des del món local per un import de 8.324 euros. El número 2.833, suport a l'acollida de població refugiada en trànsit a Europa víctima dels conflictes armats a l'àrea mediterrània per un import de 15.000 euros. El número 2.878, suport a l'acollida de població refugiada, en aquest cas per al projecte específic que està desenvolupant la ONG Proactiva Open Arms a l'illa de Lesbos per finançar els recursos materials que necessiten per poder desenvolupar el salvament marítim de refugiats durant la nit per un import de 15.000 euros. Moltes gràcies. Paraules. Doncs passaríem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Passaríem al següent punt, que és l'aprovació de substitució i canvi de la representació municipal al Consell Escolar Municipal. Li dono la paraula a la senyora Travessí, regidora d'Educació. Sí. Bueno, seria la substitució del regidor Jordi Miralles per l'actual regidora Ana Maria Casada de l'Àguila. Paraules. Passem a votació. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprova amb l'abstenció del Partit Popular. Passem al següent punt, que és l'adhesió dels mitjans de comunicació municipals a la xarxa audiovisual local. Parla la paraula la senyora Miranda, regidora de Comunicació.
Sí, hola, bona nit a tothom. El que portem a aprovació és tornar a adherir-nos un altre cop a la xarxa audiovisual local, l'antiga Comràdio, l'Ajuntament de Castelldefels o el Patronat de Comunicació, en el seu cas, al llarg de la seva història, doncs, molts anys, ha estat adherida a aquesta xarxa. Fa uns anys ens vam sortir i ara el que proposem un altre cop és doncs, tornar un altre cop a formar part d'aquesta xarxa, que bàsicament el que fa és dotar de continguts a la ràdio i a la televisió de Castelldefels, continguts extras, bàsicament per complimentar la graella doncs, que tenim ara mateix, la graella que tant amb col·laboradors com amb producció pròpia tenim capacitat de produir, en aquest sentit sí que clarificar que cobreix més o menys una part de la programació i per aquest motiu s'ha de repetir fins a tres cops alguns dels programes i en aquest sentit el que pretenem també és diversificar, mantenir exactament la mateixa producció pròpia que es fa a dia d'avui, però sense haver de repetir i poder-lo complementar amb aquest tipus d'informació. Per una altra banda, també ens permet poder difondre les notícies que es generen aquí a Castelldefels doncs, a diferents mitjans d'arreu de Catalunya i, per una altra banda, també aporta tant el que és formació com continguts també als nostres professionals. Gràcies. Paraules? Senyor Aristalleta, Ciutadans. Bueno, nosotros votaremos en contra porque consideramos que no es necesario aportar más recursos a la Diputación. Creemos que la Diputación, si es que sirve para algo, debería ser para apoyar a los municipios sin aplicar más recargos a estos. Y además votamos en contra de la politización de los medios de comunicación. Estos deben ser públicos, deben ser de la ciudadanía, para la ciudadanía lo más independientes posible y con la autoridad suficiente que les permita desarrollarse. Señora Miranda. Sí, básicamente clarificar que en estos momentos son públicos por y para la ciudadanía. Intentamos que sean lo más objetivos y lo más profesionales posibles y recordarle lo que le comentaba, que no estamos desde luego subvencionando a ningún tipo de diputación, sino que se nos están facilitando una serie de servicios que consideramos que son muy interesantes. Simplemente recordarle que he comentado que hay un tipo de información, como puedan ser noticias de Castelldefels, que en estos momentos se están elaborando y que tienen un ámbito muy limitado como es la radio de Castelldefels. Simplemente el municipio de Castelldefels, en cambio, al formar parte de esta xarxa audiovisual, lo que nos permite es que producciones que hagamos aquí se puedan escuchar también en el resto de Cataluña. Y, por otra parte, sobre todo el tema de formación de cara a nuestros profesionales, que entendemos también que es un servicio muy, muy adecuado y muy importante. Palabras, señor Iztalleta. Radio Castelldefels se puede escuchar desde cualquier parte del mundo. Si uno entra en la web y se conecta, lo puede escuchar desde Australia, si quiere. Señora Miranda. Sí, a ver, desde luego, muy buena apreciación. Desde luego, cualquier persona, y así me aprovecho también para poner el sketch publicitario, cualquier persona desde cualquier parte del mundo, como usted bien dice, puede entrar en la web, se puede conectar y puede escuchar cualquier programa, pero desde luego no tiene la misma repercusión esto que estamos comentando que el hecho de que cualquier persona en Cataluña que se conecte a la Comradio, que es una radio de ámbito pues de Cataluña, pueda escuchar las noticias e información sobre Castelldefels. Muchas gracias. Doncs passaríem a votació del punt. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. S'aprovaria amb el vot contrari del grup de Ciutadans i amb l'abstenció del grup popular. I el vot a favor de la resta de grups. Passem al punt 8è, que és control i fiscalització de l'actuació dels altres òrgans de govern. I el punt A és assabentar el ple de les principals resolucions de l'alcaldia, la Junta de Govern i les regidories delegades. Marta, senyora Carreras. Decret de l'alcaldessa de 24 de novembre de 2015 d'aprovació de la contractació d'emergència dels treballs de canvi del paviment tècnic de l'edifici de la policia local
i s'adjudica el contracte d'aquestes obres a l'empresa Wash 2000 USLU per un valor estimat de 70.250 euros, IVA no inclòs. Decret de l'alcaldessa de 30 de novembre de 2015 en què es nomena la senyora Ana Maria Quesada de l'Àguila, observadora de la Junta de Govern Local, regidora delegada de Comerç, Turisme, Hostaleria i Habitatge, representant titular del Consell Plenari del Consorci de Turisme de Baix Llobregat, vocal de la Comissió de Seguiment del Conveni amb la UPC per la Dinamització Econòmica i Social de Territori i representant suplent al Ple i a la Comissió Executiva del Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat. Es nomena cinquè tinent alcalde el senyor Ramon Morera Castell. Decreta l'alcaldessa 10 de desembre de 2015 en què es designa vicepresident del Consell Rector del Consorci Castelldefels Agents de Salut el senyor Alejandro Company Hernández, regidor delegat de Salut, Consum i Igualtat. Decret de l'alcaldessa de 11 de desembre de 2015 en què es rectifica parcialment el decret d'alcaldia de 14 de juliol del 2015 i es designa com a representant municipal a la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona el senyor Ramon Morera Castell, regidor delegat d'Urbanisme i Obres, Pla de Barris, Medi Ambient i Sostenibilitat. Resolució de la regidora delegada de Via Pública i Promoció Econòmica, de data 16 de desembre 2015, d'aprovació de l'expedient d'atorgament de llicències d'ocupació a la platja de Castelldefels per la instal·lació de serveis de temporada als anys 2016, 2017, 2018 i 2019. S'aprova el plec de condicions generals i el plec de prescripcions tècniques que regiran l'atorgament de les llicències d'ocupació esmentades. Moltes gràcies. Paraules? Senyora Eva López. Bona tarda una altra vegada. Volia fer una petita explicació sobre l'elaboració d'aquest plec de condicions de les guinguetes de temporada, perquè és el fruit de les diverses reunions que hem tingut amb membres de l'oposició, així com també amb totes les associacions de veïns de la platja, gremis d'hostaleria, associació de guinguetes i també una sessió oberta consultiva que es va fer amb l'assistència de més de 100 persones. Amb el resultat de totes les aportacions fetes, hem redactat un plec, el més consensuat possible, que reflecteix d'una forma justa i equilibrada les peticions que ens han fet arribar. Tenim una platja de 5 quilòmetres on pot conviure l'oci, el descans i l'esport. Pondré un gaudir d'una oferta de qualitat molt diversa i vull agrair a tots els que hi han col·laborat la seva implicació, encara que som conscients que no podem satisfer a tots els agents implicats. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passarem al següent punt, que és assumptes d'urgència, que no tenim. I passaríem a precs i preguntes. Paraules. Senyor Istalleta. Bueno, yo a la regidora de Educación le quería preguntar, nos ha llegado información que hay posibilidad que se reduzcan líneas, sobre todo en P3, P4 y P5 de cara al año que viene. No sabemos si esto está confirmado o no, me imagino que no, porque las matriculaciones empiezan en marzo, abril. Nos gustaría saber qué hay de verdad o no en esto. Y también hasta qué punto, bueno, les rogamos, puede influir en los alumnos con necesidades especiales, si tienen alguna propuesta para ampliar por ahí, de cara al curso, al próximo curso. Señora Benavent. Hola, molt bona nit. Volia preguntar, hem rebut últimament forces queixes de tema de neteja i de més, ja sabem que esteu doncs, preparant el nou plec de condicions, però sí que hi ha una que reitera bastant i és la del carrer Jaume I, que hi ha 7 contenidors i es veu que bueno, el mes de desembre hi havia molta pudor, està fent molta calor, llavors doncs, era bastant tema higiene i de més. Si poguéssiu doncs, donar un cop d'ull, a veure si es poden separar o fer alguna cosa, doncs seria d'agrair. Gracias, señora Motos. Buenas noches. Es una pregunta al señor Morera, que habíamos adquirido algunos compromisos en la última taula de Habitatge. Queríamos saber si ha podido iniciar algún contacto con alguna entidad bancaria, cómo van esas gestiones, si ha dado algún resultado, cuándo será la próxima taula de Habitatge y si también nos puede informar un poco cómo va el tema de las familias que han entrado a vivir en la promoción de vivienda social de calle Iglesia. Molt bé. Senyora Travesí, per contestar.
Respecte a la preinscripció de P3, en aquest moment, de cara a la preinscripció, sortirà la mateixa oferta de grups que hi ha durant aquest curs. Respecte a les necessitats educatives especials, és un tema que hem de tractar a la taula de planificació de cara al futur. Senyora, el tema d'habitatge ara ho porta la senyora Quesada com a nova regidora d'habitatge, amb el nou cartipàs ho porta ella, per tant li contestarà la senyora Quesada. Con respecto a las relaciones que se han establecido con entidades financieras, sí, se han establecido con 10 entidades de 10 familias que han recuperado viviendas en el pueblo y, bueno, se está en ello para intentar regular un alquiler social. A más de que estamos haciendo contactos para un edificio que, bueno, creo que en el mes de enero finales, febrero inicios, estaremos en condiciones de poder convocarla. Gracias. Muchas gracias, señor Morera. Sí, efectivament, el carrer Jaume I i altres punts de la ciutat tenen algun problema de contenidors o d'accés d'escombraries i en aquest sentit diàriament estem atents a qualsevol punt de la ciutat on hi ha una incidència d'accés de mobles, de manca de contenidors. No disposàvem de contenidors, ha hagut una petita compra per poder dotar d'alguns punts de la ciutat de més contenidors on s'està veient que hi ha més necessitat. I efectivament estem ja a la comissió de treball al 100% intentant construir les noves condicions que ens han de portar a un nou projecte de neteja de la ciutat i de recollida d'escombraries. Sí, aprofitava per donar una informació al ple, jo crec que interès per tothom, no hi havia un cert consens polític en què la ciutat calia un quart institut, en aquest ple tothom ho va manifestar així. Òbviament li tocava a la Generalitat fer la inversió i en aquest sentit es va prendre la decisió de que es fos amb inversió municipal, amb inversió de la ciutat i amb gestió de l'àrea metropolitana. I el nostre equip de govern vam incorporar les 25 mesures i hem fet el procés amb urgència, amb celeritat, analitzar el projecte, portar aprovació del projecte, fer les bases i la informació que els donem d'avui que ja està adjudicat una empresa que té molta expertesa en la construcció d'edificis, que justament ens ha dit que li sorprenia que aquesta inversió fos municipal perquè fins ara sempre tots els equipaments educatius que havia anat fent els feia a càrrec de la Generalitat. I l'11 de setembre farem la visita sobre el solar per fer el replantejament i per tant al febrer s'inicien les obres del nou institut que esperem, seguint el cronograma que ens vam plantejar a l'arribar al govern, a final d'any ja estigui en disposició de la ciutat. Molt bé, doncs ara sí, ja estan totes les preguntes contestades. Aquí finalitzaríem aquest últim ple de l'any. Jo, abans d'acabar, dir-vos que avui és un dia important per a aquest equip de govern perquè hem aprovat el primer pressupost d'aquest mandat. Per nosaltres és una fita important perquè comencem a marcar les prioritats del nostre equip de govern i ara que acaba l'any, que crec que és important que també ens plantegem que acabem bé l'any. Us desitgem a tots i a totes molt bones festes i nosaltres continuarem treballant amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa empenta per treballar per millorar la nostra ciutat i esperem que entre tots aconseguim assolir els nostres projectes, els nostres propòsits pel proper any, així que que acabeu l'any i que comenceu millor el vinent. Els que ens acompanyeu normalment i els que no i els que heu vingut avui expressament, us convidem a acompanyar-nos amb una copa de cava per celebrar aquest final d'any, però abans nosaltres, i us podeu quedar també, tenim tres juntes generals de les empreses municipals, seran molt ràpides, hem d'aprovar els auditors, us podeu quedar i si no ens podeu esperar aquí al costat, que entre tots ens brindarem per aquests nous bons propòsits per l'any vinent. Nosaltres continuem un segon i ja està, moltes gràcies. Si vols venir.